Hola, què tal? T'imagines muntar-te una emissora de ràdio a casa? Seria el somni daurat de més d'un. Doncs que sàpigues que ja ho pots fer amb l'emissor FM Reteques 504. És una coseta així de petita que té un abast d'uns 100-150 metres. Tampoc és gaire, l'únic que faràs un programa de ràdio pels veïns, però bé, aquí ho tens. I en interiors no passa de 70-80 metres, però bé, 70-80 metres, però qui té una casa de 70-80 metres d'una punta a l'altra? Si tens una casa de 70-80 metres ja no necessitaràs això. Doncs hi ha gent que ho té. Mira el programa El Clauer de Fibracat TV, que està molt bé, que t'ensenya moltes cases i molt grosses. I bé, aquest aparell és molt curiós, té moltes utilitats pràctiques, per exemple, connectar a la tele a un emissor FM perquè puguis escoltar el que està sonant per la tele a diverses ràdios FM de la casa. Això està molt bé. També pots fer miniconferències, perquè si tu et poses això amb un micro que ja ve incorporat també a la capsa, ve un micro de solapa, un micro de corbata, així, superxulo, pots fer miniconferències o mini-tours guiats per allà on tu vulguis. Això als guies turístics els hi va molt bé, ho fan servir. Que, de fet, Reteques és una marca que es dedica a fer aquestes coses. Aparells de conferències, per guies turístics, petits aparells, aquells rellotges que fas servir tu per cridar al cambrer en els restaurants pijeters. I bé, no marxis, perquè ara t'explicaré totes les coses que fa que encara no t'he explicat aquest emissor FM Reteques 504. Hola, què tal? Sóc el Víctor Endrino. Si ens estàs veient des del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no, a què esperes? I dona-li a la campaneta, que així no et perdràs cap dels vídeos. Doncs bé, aquest emissor FM et permet escollir la freqüència que tu et doni la gana dins l'espectre de freqüències de les emissores de ràdio FM. Tu l'esculls i dius, mira, vull emetre en el, jo què sé, el 92.7 o el 95.5 o el 87.7. És igual. Aquella que tu escollis és per on tu emetràs. Ok, aquest llibre que han escrit el doctor Eduard Estiví, la doctora. Aquesta relació d'amor... odi! Anava a dir, però... Perquè tampoc arriba gaire lluny. A veure, si tingués potència per tota la ciutat i m'aixequessis la ràdio per tota la ciutat, doncs igual et vindrien els Mossos i et trencarien la cara. Però la idea és que agafis una freqüència que estigui lliure. Per aquí, per la part de dalt, té botonets de l'1 al 5, que són les 5 memòries de les 5 freqüències que tu pots desar aquí i pots anar canviant d'una a l'altra. Si en alguna tens interferències, doncs canvies a la 2, canvies a la 3, és igual. Però vaja, ja et dic que interferències no en trobaràs, a menys que te'n vagis molt lluny, perquè té una emissió molt estable. Té una bateria recarregable de 2.000 mAh que et dona emissió durant aproximadament 5 o 6 hores, que ja està bé. I a més, també pot funcionar connectat a la corrent, perquè té aquí una entrada micro USB dels mòbils antics, que el pots connectar amb un adaptador de corrent o també el pots connectar amb una bateria externa. I si te'n vas, jo què sé, amb un grupet de turistes i tu els hi vols donar unes quantes explicacions, doncs que cada turista agafi una ràdio que tingui, els hi dius que sintonitzin la mateixa freqüència, tu et poses aquí i els hi vas donant explicacions sense necessitat de cridar. Una altra opció és que si tu ets professor o professora, t'agafis un d'aquests amb el micro de corbata que ja ve incorporat a la capsa, posis dos o tres ràdios al voltant de la classe i així tothom et podrà escoltar. Així no diran, ah, és que no he sentit què deies. No, ara no hi ha excuses. I no només accepta que li posis un micro, sinó que també, per aquí sota, també té una entrada de mini-jack, una entrada d'àudio, de qualsevol font de so que li vulguis posar. Per això et dic que li pots connectar un mòbil amb Spotify, et poses el mòbil amb Spotify aquí i te'n pots anar per la casa i a cada ràdio que obris, doncs sentiràs, si sincronitzes bé les freqüències, doncs l'Spotify que tu estiguis posant amb el mòbil. O una altra opció que seria que aquí al costat té una ranura per posar-li una targeta de memòria i tu pots posar la música que et doni la gana en una targeta de memòria i l'emissor reproduirà les cançons o els àudios que tinguis en la targeta de memòria i ho emetrà en FM per la freqüència que tu vulguis. I ara farem una sèrie de proves pràctiques amb aquest emissor FM i ho farem amb una ràdio FM, AM i d'ona curta, però en aquest cas agafarem l'FM, evidentment, de la mateixa marca Reteques, que atenció, que val 15 euros miserables i fot una castanya a l'altaveu que no t'ho pots imaginar. Transcendent, va sorprendre perquè va passar... No, és que se sent molt fort i a més se sent molt bé. A veure, l'FM ja sabem que de tant en tant té una sèrie d'interferències, però això no ho podràs treure enlloc. Aquesta, doncs,
també, però com qualsevol altra ràdio, ni més ni menys. I té una sèrie de característiques que són superinteressants. Per exemple, et permet gravar la ràdio, et permet gravar allò que estigui sonant, no només gravar la ràdio, també et permet gravar la teva pròpia veu, et permet gravar a través d'un micro que porta aquí incorporat, tu pots gravar el que et doni la gana, no sé, com a moda de recordatori. Mira, vas pel carrer, oh, doncs estava pensant que no sé què, no sé quant, doncs, bueno, doncs també. I ho graves a on? En una targeta de memòria que pots posar per aquí al costat. I aquesta targeta de memòria, si li poses música o qualsevol altra cosa, també ho pots reproduir en plan reproductor MP3 a través d'aquest altaveu, que és un altaveu, com dic, molt potent, i és que, a més, aquí darrere fins i tot té un subwoofer. Per això sona amb tanta presència. I, a més, té fins a 80 memòries. Té 8... Però no hi ha 80 emissores en el dial català, però és que no ho entenc. Però és igual, aquí et dona 80 emissores. I si no t'agrada l'emissora que estàs escoltant i en vols posar una altra, i si per qualsevol cosa no te'n recordes de en quina memòria tenies aquella ràdio, o se t'ha desmemoritzat, o dius, és que em fa molta mandra memoritzar les ràdios i tal, els programes aquí, és que no faig servir mai. No cal que vagis passant tiquiri, allò que és una cosa que és horrorosa. No, directament li poses els números de la freqüència i ja està. Per exemple, anem a escoltar, jo què sé, el 93.9. Doncs tenim aquí el 87.7, doncs posem 93.9 i ja està. I ja està. Aquesta ràdio també té una bateria recarregable de 1.000 mAh que et dona funcionament ininterromput durant 5 o 6 hores també, però, com dèiem amb l'altre emissor, també pots connectar mitjançant el micro USB, que també el té aquí, i podrà funcionar eternament fins que la cremis, d'aquí a 15 o 20 o 30 anys. Ah, i una cosa que encara no hem dit és que també té entrada de línia, perquè tu li posis el que vulguis i soni com si fos un altaveu més potent que qualsevol altre altaveu de mòbil. I si et molesta que surti per l'altaveu, també pots connectar-li uns auriculars. I bé, ha arribat l'hora de fer alguna prova pràctica en lloc de tanta teòrica, doncs ara us ensenyaré com funciona l'emissor FM amb el micro de corbata que porta incorporat, que el connectarem a través de l'entrada de micro i que li posarem la freqüència, per exemple, 92.3, que aquí a Barcelona està lliure, si no m'equivoco, i aquí agafem i posem el 92.3 i ara jo marxaré de la pantalla i us deixaré directament la ràdio aquesta reproduint el que surti pel meu micro que el teniu aquí. Ja ho estàs sentint, oi? Probando, a Mallorca voy, a Mallorca voy. Probando, a Mallorca voy con mi canción. Se sent bé, eh? Para-ho ara, perquè si no... I bé, doncs el mateix. Ara farem una altra prova. Per exemple, connectarem un telèfon mòbil amb Spotify, aquí sonant l'Spotify, música sense drets d'autor, que no em petin el vídeo. El connectem a l'emissor FM i també ho escoltarem a través de qualsevol ràdio. I fins aquí l'emissor i el receptor Retequès, TR504 i B-115. 39 euros això, 15 ridículs euros la ràdio aquesta, que és un pepino pel que costa, i el teu presentador preferit, que no té preu. Gràcies per veure'ns. Fins la propera. Adéu-siau.